La mar de Dénia, entre altres coses, em recorda a un moment molt bonic que vaig viure. Molt orgullosa em vaig sentir de formar part d'una solta de tortugues careta. I, de fet, ara ja pense que estaran en el seu hàbitat natural. És un moment molt important perquè anem a fer la solta d'aquestes 3 tortugues babaues. Sí, l'Arca del Mar de l'Oceanogràfic recupera aquestes tortugues i ara, una vegada que ja estan recuperades, estem despedint-nos d'elles. Que bonic. I el millor de tot és que avui també vaig a formar part d'una altra solta de tortuga careta. Me'n vaig a buscar als companys de l'Oceanogràfic. José Luis, Ei, hola, Clàudia. com estem? Molt bé, molt bé. Ja veig que estem en un lloc imprescindible, Sí, quin dia. perfecte i sobretot per a un projecte que comença ara, el projecte Tortuga. Anem a mullar una tortuga que ja està recuperada, que torna a la mar, i és, diguem, com que l'inici de la campanya Tortuga, per recordar a tota aquella persona que s'apropa a la platja, que estiga a la mar, que així viuen tortugues, no només tortugues, viu fauna marina, que és necessari que estiguen i que nosaltres les podem ajudar. També és fonamental que la gent sàpiga com identificar els nius de tortuga, perquè ara és un moment de posta d'ous. Així és, i això és una cosa que estem acostumant-se encara, perquè ara sembla que això té una connotació negativa perquè s'associa a canvi climàtic, però tenim una responsabilitat molt gran. Si tenim la sort de trobar-se una tortuga a la platja, un rastre, de seguida el 112, i així anem els tècnics per protegir aquest niu. Jesús, tu eres una de les primeres persones que arriba al lloc quan han cridat per telèfon i n'hi ha ous, possibles ous. Sí, el 112 ens crida a la Universitat de València i jo sóc la persona que parla en la persona que està en contacte amb la tortuga o en el possible niu. Jesús, és molt complicat visualitzar aquest niu on pot estar. El que és visualitzar l'empremta, no? Perquè és molt evident, no? La tortuga deixa molt de rastre en la platja, però el niu ocupa un espai d'esta mida, no? I sí que és com una agulla en un paller. Per això és molt important que la gent no trepitge damunt de l'empremta per a que nosaltres, quan arribem, interpretem exactament on poden estar els ous. En estos mesos, Jorge, és quan més freqüència hi ha de trobar-nos nius de tortuga en les nostres costes. Sí, correcte. Ara per les nits és el més probable en estiu, que és quan inicien les tortugues a posar nius. El temps que solen passar és un meset i mig o així, fins que eclosionen els ous i les tortugues per si mateixes han de tornar al mitjà marí i ja sobreviure la seva nova vida. Quin és el protocol que seguiu des de l'Oceanogràfic per a custodiar aquestes tortuguetes, aquests ous? Ja s'activa un nou sistema que és el head starting i és molt interessant perquè així augmenta aquesta probabilitat de supervivència de les tortuguetes. Me'n vaig cap a València, a l'Oceanogràfic, i a veure què és el que feu per allí. Molt bé. Hola, Miguel. Hola, Clàudia, què tal? Que ben acompanyat estàs, no? Sí, assistem a les tortuguetes. Molt bé. Podríem dir que és com si fos el seu hospital. Sí, es diu el Centre de Recuperació es diu Arca del Mar i així tenim tant tortugues grans com aquestes menudes i en cas concret de les menudes estan així durant ja des de l'any passat i les podeu veure així que ja tenen cert tamany. Quina gràcia. Aquestes tortugues d'on venen, Miguel? Són de 4 nius diferents, 4 nius de Catalunya i un niu d'ací de la Comunitat Valenciana del Puig. El que fem s'anomena projecte Head Starting. Durant un any creixen així perquè els nius que apareixen a la costa quan ixen els nounats, van al mar i només sobreviu un de cada 1.000. És una probabilitat molt xicoteta. És una proporció molt baixa, llavors nosaltres, després d'un any així, pesen més d'1 quilo i és molt poc probable que els predadors se les mengen. Normalment, si els ous arriben sense eclosionar, vosaltres teniu els ous en una incubadora, no?, fins que naixen. I de fet tenim part dels ous a una incubadora i una altra part a una platja protegida així del saler per a que sempre t'assegures l'eclosió d'alguns ous. Miguel, este és el menjar que li doneu quan ja són un poquet més majoretes, no? Sí, donem diferents tipus de peix. Quan són més menudes, que acaben de néixer, donem una papilla amb els mateixos ingredients, però molt triturada i una a una, i ara ja sí que és veritat que els ingredients són més grans i hi ha que alimentar-les llançant el menjar per a que es busquen un poc la vida, perquè d'ací uns mesos ja tornaran al mar. Setembre-octubre les ajudarem al mateix lloc on la femella va pondre els ous. Molt bé, Miguel. Bueno, jo crec que això és una referència del que podríem dir vida als nostres mars. Sí, nosaltres posem un xicotet gra de sorra per a la recuperació de l'espècie, perquè en realitat totes les tortugues marines estan amenaçades i hi ha molts centres de recuperació al Mediterrani que estem participant en la recuperació d'aquests animals i la veritat és que és molt satisfactori veure com tornen al seu medi natural. Que bonic és.